Bé, els resultats, naturalment, la valoració és que la gent ha decidit canvi i, per tant, ho hem valorat positivament pel fet que el canvi, en aquest cas, l'hem representat nosaltres. És cert, hi ha hagut un tomb molt important, els grups que formaven el govern en el mandat anterior s'han quedat amb una representació relativament escassa i, en canvi, el grup USA ha fregat la majoria absoluta. Entenent això des del punt de vista estrictament electoral, naturalment això ens omple de satisfacció pel fet que s'ha valorat la feina que hem fet a l'oposició. Per una altra banda, esperem que el ciutadà ho noti sobretot al carrer. No farem inversions, però en canvi sí ens dedicarem encara millor al carrer. Probablement la primera decisió concreta va ser, diguem-ne, donar ordres que s'arribés una vorera concreta que ja està arreglada i a partir d'aquí el que donarem les ordres per les properes setmanes serà fonamentalment en qüestions de manteniment. Una vorera que hi havia al carrer Francesc Macià i una altra que hi havia al carrer Àngel Coll, o sigui, dues actuacions concretes. Bàsicament, en principi, fonamentalment saber en quina situació tenim l'Ajuntament, que és una situació molt delicada, però conèixer, concretar aquesta situació i, per l'altra banda, tal com he dit, qüestions de manteniment i de neteja. No, perquè el cartipàs és una qüestió que és competència d'alcaldia i l'alcaldia ja ha definit quin és el cartipàs i ha donat ordres que el cartipàs es faci efectiu mitjançant resolució i, per tant, en les properes hores ja tindrem el cartipàs absolutament oficialitzat. Hi ha hagut exemples de tot. Hi ha hagut exemples d'una exquisitesa absoluta i d'un traspàs absolutament exemplar. Hi ha hagut exemples del traspàs correcte i hi ha hagut algun exemple que no hi entrarem d'un traspàs que ha estat absolutament impossible. En principi, estem oberts a qualsevol mena de col·laboració per part d'altres grups, sigui des del punt de vista de la seva incorporació al govern o sigui des del punt de vista dels acords puntuals sobre temes concrets. En principi, el primer que s'ha de fer és elaborar els nous pressupostos a partir de les realitats que formen part del dia a dia a la casa i, quan sigui el moment, naturalment intentarem consensuar amb el nombre més gran de grups polítics aquests pressupostos. Cadascú podrà fer les aportacions que cregui oportunes i entre tots intentarem confegir un bon pressupost entre tots els grups polítics i entre tots els ciutadans, perquè tots els ciutadans estaran cridats a participar aquest any probablement menys per una qüestió de calendari, però l'any que ve farem uns pressupostos participatius. En principi no tenim una previsió concreta, primer hem d'aprovar ordenances, hem d'aprovar la tributació, amb alguna novetat segurament també s'aprovarà i més endavant doncs els pressupostos. Però de moment no hi ha data, entre altres coses per la premora de temps. Nosaltres portem en aquests moments 3 setmanes al govern municipal i el procediment és un procediment llarg, amb fites molt concretes i amb terminis molt concrets i s'hauran d'anar cremant aquests terminis, s'hauran d'anar complint aquestes fites i és prematur per les dates. La nostra intenció naturalment és eliminar la taxa de clavegram i si ho podem fer aquest any ho farem aquest any de cara a l'any que ve però vaja, és un compromís que complirem sense cap mena de dubte. La zona ARE, les darreres notícies aparegudes en premsa i protagonitzades per algun alt càrrec de la Generalitat han dit que volen consultar de nou els ajuntaments sobre les seves zones ARE. Si els ajuntaments, els municipis volen les zones ARE, el dia que ens consultin a nosaltres no respondrem per nosaltres mateixos, no serà el grup municipal del bloc, ni l'equip de govern, ni tan sols el ple que respondrà. Volem que siguin els ciutadans els que responguin naturalment, perquè els ciutadans responguin, els hem de cridar a consulta i aquesta consulta també la farem el més aviat possible. Estem, diguem-ne, intentant perfilar un acord definitiu també en funció dels recursos dels que disposem, perquè l'auditoria és un tràmit relativament costós i naturalment el que volem amb el temps és fer aquesta feina i fer-la amb un preu que sigui raonable. Sobre l'alcalde, el que nosaltres hem plantejat és aquell que vam dir en campanya electoral i que és un 40% inferior al sou que es va establir fa 4 anys. Pel que fa a les dedicacions, també les rebaixem almenys de la meitat, les dedicacions de membres de l'equip de govern que cobraran sou i seguretat social, això es redueix en més de la meitat i la majoria dels regidors cobraran per assistència. Si assisteixen cobraran, si no assisteixen no cobraran. I aquesta és bàsicament la nostra proposta. I per una altra banda, la qüestió de lo gerencial, ja hem parlat amb els altres grups polítics, estem parlant de fet amb altres grups polítics per acabar de partir d'acords,
pel que fa a retribucions, etc. I els hi hem dit, els hi hem manifestat, als altres grups polítics, que estem disposats a rebre qualsevol proposta en forma de currículum de candidats a ocupar la gerència. No ens importarà que el gerent tingui avalat per algun altre grup municipal, el que ens interessa és que el gerent sigui una professionalitat absolutament contrastada i, per tant, si hi ha algun altre grup municipal que aporta un bon candidat i un bon perfil d'una persona per ocupar gerència, ho escollirem entre tots. O sigui, posarem tots els currículums sobre la taula i si fins i tot el que farem s'ha de fer naturalment, com podria ser un procediment obert. A part dels currículums que es presentin, farem un procediment obert perquè tothom que vulgui concórrer a aquesta plaça pugui concórrer sense cap mena de problema.